Des de divendres i durant tota aquesta setmana per la central han anat passant diferents candidats i candidates de la comarca a les eleccions d'aquest diumenge. Avui dijous, a qui podem saludar és a l'Aniol Vila, número 16 de la candidatura de la CUP. Molt bon dia i benvingut. Hola, bon dia. M'agradaria començar parlant de sanitat, no? Diumenge, si no m'equivoco, vau celebrar un acte de campanya davant l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa, on reclamàveu una sanitat pública basada en una dotació pressupostària i l'estabilitat dels treballadors i treballadores, oi? Sí, evidentment, una de les qüestions més fonamentals i que ha posat de manifest aquesta crisi pandèmica i també, evidentment, social ha estat el principal problema que tenim en matèria de sanitat en quant a servei públic i bàsic per garantir la vida de les persones. Aquesta pandèmia ha posat de manifest que en el marc d'una sanitat, d'un model públic i privat, és la sanitat pública qui s'ha hagut d'encarregar de garantir la vida de les persones deixant milers de llits buits de la sanitat privada, que calculem nosaltres en un número aproximat o bastant concret, en aquest cas de 3.300 llits buits de la sanitat privada, dels quals només se n'ha fet ús d'un centenar en el marc del pitjor moment d'aquesta crisi. Entenem que en moments com aquest, de crisi sanitària excepcional, en la mort que ha comportat la mort de milers de persones, era quan s'ha fet més palès aquest desajust del sistema, un sistema que es basa, per tant, en el lucre econòmic d'empreses que en principi haurien de garantir la vida. Ho trobem doncs, en el camp de la sanitat i específicament en el camp doncs, de les farmacèutiques, per exemple, en un moment en el qual la vacuna ha estat objecte d'especulació a nivell mundial. Veiem com els països que més diners tenen són els que poden comprar més vacunes. Veiem com per un desajust en les dosis de 5 o 6 vacunes amb el tema de la vacuna d'una de les farmacèutiques que l'ha comercialitzat, com aquest ànim de lucre s'imposa per sobre del dret a la vida. I, per tant, entenem que cal un nou model basat en un sistema públic fort que garanteixi l'assistència sanitària i la vida de totes les persones que habiten aquest territori en concret i del món en general, en contra de l'ànim de lucre, de l'especulació i del negoci basat en la vida de les persones. En aquest sentit, bastant relacionat amb això, no? També proposàveu la creació d'una farmacèutica pública. No sé si ens en pots fer 5 cèntims. Sí, nosaltres, i ho explicava molt bé el regidor de Manresa, Jordi Trapé, que és precisament farmacèutic i qui està defensant en primera línia aquesta qüestió, des de la CUP, com venia dient, no? Davant d'un sistema especulatiu que prioritza aquest ànim de lucre per sobre de la vida i que es posa més de manifest davant la pèrdua de vides que es podrien haver evitat amb un reforçament d'aquest estudi, anàlisi i recerca d'una vacunació que eviti més morts. Entenem que un sistema públic al darrere hauria garantit la vida d'una forma millor que no pas un sistema especulatiu. Són molts els estudis que indiquen quina diferència hi ha del cost real de certes activitats mèdiques, quina diferència hi ha entre el cost real i el cost que ha de sufragar les persones que són objecte d'aquests tractaments mèdics. Entenem que en el camp de la sanitat, i més avui en dia que mai, és quan això es fa palès, quan aquest desajust, quan aquesta desigualtat, quan aquesta injustícia al cap i a la fi es manifesta i, per tant, quan és més evident la necessitat de que la sanitat sigui gestionada de forma pública, de forma directa, garantint qualitat del servei perquè es basa, en aquest cas, a l'hora de salvar vides, com
com venia dient. Seguim parlant de sanitat, seguim parlant de Sant Joan de Déu, perquè darrerament ha aixecat molta polseguera el fet que no s'hi realitzen avortaments quirúrgics. Com s'ha de solucionar la situació? Bé, estem davant d'un fet evidentment greu que té a veure amb la vulneració d'un dret com és el dret a l'avortament, que s'ha vist vulnerat al nostre territori, a la Catalunya central i en concret a l'Hospital d'Altaia, que és l'hospital de referència de la nostra comarca i d'altres comarques veïnes on l'avortament no es practica i, per tant, és un dret que no es garanteix. Això fa que les dones, les persones que volen i que necessiten practicar i desitgen i decideixen que se'ls practiqui un avortament no ho poden fer al seu hospital de referència. Són uns fets evidentment greus que han posat de manifest les companyes d'Acció Lila, que han sigut les encarregades de denunciar aquesta qüestió ja des de fa temps. Gràcies a Fem Manresa això ha estat possible que es portés a nivell institucional i ara som uns quants ajuntaments de la comarca que ens estem pronunciant a través dels nostres plens municipals presentant mocions per tal que aquesta qüestió sigui solucionada per qui sigui. No estem davant d'un tema, d'una qüestió tècnica, com s'ha pretès al·legar, sinó que estem davant d'una qüestió purament ideològica, on hi té a veure, evidentment, l'ordre religiosa Sant Joan de Déu, que forma part del patronat d'Altaia i que ha manifestat en diverses ocasions que en els hospitals no es fan avortaments i, per tant, com venia dient, en cap cas no es practiquen avortaments per qüestions tècniques, sinó per qüestions religioses, ideològiques, que no haurien de tenir lloc, perquè si bé, malauradament, existeix el dret a l'objecció de consciència a l'hora de practicar avortaments, no és un dret del qual el pugui exercir les institucions que tutelen i que gestionen els centres hospitalaris corresponents. Per tant, seguim des de la CUP exigint que es pugui practicar els avortaments en totes les seves modalitats, des dels farmacològics fins als quirúrgics arreu del territori, inclòs la Catalunya central, però també a Ponent o al Pirineu, on aquest dret també malauradament ha estat vulnerat, i si no fos per la denúncia de col·lectius i grups polítics, això no hauria transcendit a l'opinió pública i no s'hi podria posar remei, com sembla que afortunadament entenem que s'està avançant en aquesta direcció. Paral·lelament a la situació sanitària, un altre problema que haurà d'afrontar el nou govern a partir de dilluns mateix és la reconstrucció econòmica del país. Per on passa aquesta recuperació? Quines polítiques econòmiques proposeu des de la CUP? Bé, nosaltres davant evidentment, aquesta crisi pandèmica que està comportant una greu crisi social i que ha tingut com a principals sectors colpejats, els sectors ja més vulnerables, els sectors que de sempre, els col·lectius que de sempre viuen en condicions més precàries i són més maltractats tant institucionalment com laboralment com socialment, cal posar sobre la taula i aplicar un pla de xoc de forma immediata que garanteixi el que nosaltres diem pa, sostre i treball i, per tant, establir una renda bàsica universal per a totes les persones que garanteixin el dret a existir per ser, que no sigui necessària una explotació laboral per existir, sinó que tothom tingui dret a una vida digna, a un sostre, per tant, a un habitatge. Entenem que cal combatre aquesta crisi econòmica ampliant el parc públic i regulant el preu de lloguer per tal que tothom tingui un lloc on viure i, finalment, i entenc que és la pregunta que em feies, a través d'implantar un nou model d'industrialització basat també en la nacionalització dels sectors estratègics, garantint també a tothom els serveis més bàsics que necessitem en aquest segle les persones per viure, com són l'aigua, l'electricitat, les telecomunicacions, energia, etc. Ara que parlaves... No sé si m'he explicat. Per tant, nosaltres apostem per un model reindustrialitzador
una nova industrialització que deixi enrere totes aquelles activitats econòmiques que ens havia imposat la Comunitat Econòmica Europea, que havia dissenyat que l'estat espanyol i, per tant, també els països catalans, en la part que queden dins de l'estat espanyol, havien de dur a terme activitats dedicades a la construcció, a l'automoció, a l'agricultura i al turisme, deixar enrere tot això i, per tant, tornar a industrialitzar el país basat en uns criteris sempre de sostenibilitat, ecològics, i que acompanyin també aquest procés de transformació ecològica que necessita el món. Ara que fa uns moments tocaves el tema de l'habitatge, una altra situació que en aquests moments està sobre la taula, tant a nivell de país però també a nivell de comarca, són les ocupacions d'habitatges a les que han de fer front alguns pobles. En aquest sentit, quin és el posicionament de la CUP? Bé, el posicionament de la CUP és molt clar. Si hi ha ocupacions és perquè no hi ha lloc on viure, que ningú ocupa per gust, sinó que si existeixen ocupacions, aquestes es produeixen sempre des de la necessitat, des de la vulnerabilitat i des d'un sofriment que és important destacar, perquè em sembla que ningú s'arrisca a cometre il·legalitats des d'aquest punt de vista, que en cap cas són confortables per tothom. Per tant, l'ocupació l'única cosa que fa és evidenciar un problema, que és la manca d'habitatge, d'un habitatge accessible i digne. En primer lloc. En segon lloc, desmitificar el debat de l'ocupació que alguns ideològicament volen posar sobre la taula. És un debat que no existeix pel que fa a les referència a les vivendes habituals, que no deixa de ser una qüestió, en primer lloc, que ja està penalitzada, que ja està perseguida. De fet, entenem fins i tot que es persegueix d'una forma prou o massa contundent, d'una forma desproporcionada, però que en tot cas, si mirem les dades, no consisteix en un problema real a la nostra societat, sinó que és un problema que s'ha mediatitzat. Només l'any 2019 a la ciutat de Barcelona es van arribar a ocupar fins a només 3 habitatges. Per tant, les ocupacions habitatges no són un problema real, és en tot cas una conducta que ja està perseguida per l'ordenament jurídic i que en tot cas respondria, com dic dient, a un problema eminentment social de falta d'habitatge que se soluciona garantint el dret a l'habitatge. Si no volen ocupacions, que es garanteixi el dret a l'habitatge, al sostre i a viure dignament. Les darreres enquestes assenyalen que podríeu doblar els diputats actuals i passar dels 4 als 8 o 9. Com ho valoreu des de la CUP? Bé, doncs, qualsevol augment de la nostra representació institucional serà benvinguda. La candidatura de la CUP, com qualsevol, es presenta per guanyar eleccions. Si no ho faríem, entenent que presentem un projecte polític que s'adreça a la majoria d'aquest país, a una majoria en clau independentista que lluita per unes condicions de vida dignes per tota la població i, per tant, entenem que el 80% de la població d'aquest país està en condicions perquè entenem que és del seu interès votar la nostra candidatura. Per tant, si hi ha el doble de representació, respon a una bona feina que es fa des dels municipis, des dels consells comarcals i des d'arreu del territori, partint sobretot del municipalisme, que és la nostra principal eina política en clau institucional, sense deixar de perdre el peu al carrer, estar al costat de les lluites socials, sense el qual no seria possible cap front, cap transformació social que es pugui fer de forma institucional.
parlàvem del dret a l'avortament abans que no hagués estat possible sense la lluita incansable del moviment feminista arreu del món. En aquest sentit, la CUP tornarà a ser decisiva, tornarà a tenir el paper que ha tingut des de fa les anteriors legislatures, no? Tornarà a tenir la clau per formar govern? Bé, això no sabem si tindrem cap clau de govern o no, això dependrà dels resultats i també del cas que ens vulguin fer. Nosaltres l'únic que podem garantir és el mateix que venim, és allò que hem fet, allò que s'ha fet i allò que ha passat en aquest país. I el que ha passat en aquest país, en clau sobiranista, és que quan la CUP ha tingut força, ha tingut més representació institucional, és quan han passat més coses i quan hem pogut tenir la capacitat d'incidir de forma real al govern de torn i l'exemple més clar és quan la CUP reivindicava el referèndum i finalment el referèndum de l'1 d'octubre va tenir lloc, un referèndum, per tant, que no s'entendria, segons el nostre entendre, sense la insistència de la CUP entorn a l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble català. Deixem de banda ja la política, deixem de banda les eleccions de diumenge. Abans d'acabar, fem 5 preguntetes molt ràpides als candidats i ens agradaria que ens recomanessis, primer de tot, un llibre, una pel·lícula i una sèrie. Un llibre... M'estic llegint un llibre des de fa un temps que es diu, no és perquè sigui molt llarg, sinó perquè vagi lent, perquè anem llum, com diem, que es diu L'amistat prohibida, és un llibre que em va deixar el meu amic i company de la CUP de Sant Pau, Pau Closella, i per tant el recomano. També podria dir Les venes abiertas de Latinoamérica de l'Eduardo Galeano també m'ha marcat. Una pel·lícula, diré la pel·lícula del Reino, que hi va participar també en l'equip de direcció una amiga meva, la Maria Ferrer, una altra santpedrenca, o La mort de Guillem, que entenc que també és representativa i explica moltíssimes coses del passat i del present. I una sèrie, diré, també te'n diré dues, que és el que estic fent, entenc. Les sèries que ha estat emetent fins al moment TV3 els dilluns a la nit em semblen molt interessants i també molt vigents, com són conèixer de primera mà el cas d'Alsàsser i el que comporta en clau de repressió de l'estat espanyol i del que representa viure en espais i en llocs militaritzats, ocupats. I, per altra banda, la sèrie que s'emet a continuació d'Alsàsser, o que s'ha estat emetent, que és El col·lapse, em sembla també una molt bona idea per explicar el que pot comportar el canvi climàtic i el desastre ecològic que vivim. Algun hobby que t'hagi sortit durant el confinament? O dos, sí. Jo durant el confinament, almenys al primer moment, vaig estar bastant ocupat intentant resoldre problemes laborals derivats d'aquesta pandèmia. No vaig tenir excessivament temps llibre, implicat des del sindicalisme intentant resoldre les diferents problemàtiques que sorgien. En tot cas, sí que vaig haver de passar, com tothom, més temps a casa de l'habitual, fent teletreball, vaig haver de netejar molt. Vaig descobrir coses que s'embrutaven que no sabia que existien i que podien ser embrutades, i també vaig fer algunes cançons. I per últim, un lloc del Bages. En quin lloc del Bages et quedaries? Bueno, jo soc un santpedrenc enamorat del meu poble, per tant, trio Santpedor. I dins de Santpedor, el casc antic, entenc que és un lloc fantàstic per viure-hi o per passar-hi una estona a l'Aiguamell de la Bòbila o a la Costa de la Vila. Perdona que m'hagi saltat el número de coses. Cap problema. Doncs, Aniol Vila, número 16 de la candidatura de la CUP, moltíssimes gràcies per ser avui per la Central. Molt bé, gràcies a vosaltres.